El Festival de Dansa Sismògraf d'Olot busca homes i dones majors de 45 anys amb ganes de ballar i experimentar amb el propi cos per participar en un taller de dansa que se celebrarà de l'octubre al desembre al Teatre Principal d'Olot. El més atractiu de la convocatòria és la possibilitat de participar en un càsting per participar al seu torn en un espectacle dirigit pel coreògraf Sebastián García Ferro, que s'estrenarà en el marc del sismògraf al Mercat de les Flors de Barcelona. El muntatge combinarà 7 ballarins professionals amb d'altres sorgits dels tallers que es duran a terme, a més del d'Olot, a Granollers, Mataró i Barcelona. Els interessats poden inscriure's gratuïtament adreçant-se al Teatre Principal d'Olot. El taller s'emmarca en la segona edició del sismògraf com a festival de referència a Catalunya. Se celebrarà del 31 de març al 3 d'abril del 2016.